Rubi ha aconseguit aquest estiu un Eurobàsquet que resistia. Era la setena final per Espanya i aquesta vegada no es podia escapar. Poder aconseguir una medalla d'or amb una selecció històrica, diguem, perquè crec que el que estem aconseguint durant aquests anys és una cosa increïble, no? I ser part d'ella m'omple d'orgull, no? L'Europeu té regut balear. Sergi Llull, amb joventut i atreviment, completa la quota illenca. Crec que ha sigut una peça molt important dintre l'equip, perquè ens ha donat, en aquest sentit, molta força, no? És un jugador jove que és un porter físic. Estem molt contents, no? Molt contents de poder ser dos balears a la selecció i poder haver aconseguit una medalla. Per cert, a les celebracions de Madrid varen veure això. Rudi la moto, Rudi, Rudi la moto! Bromes del vestuari abans de sortir a la pista, pues, era fer la moto. A mi m'agrada oblidar-me abans de sortir a la pista, oblidar-me de tot i pensar en mi mateix i no pensar en res que no sigui el partit. I ara amb la moto, retorn a la NBA. Seguir jugant minuts, que l'entrenador confiï en mi i que em doni els minuts que em va donar l'any passat. També pues, fer pujar aquest equip als seus objectius, que és aconseguir l'anell. No? Fernandez wide open three. And he's done it again. There it is again.